Allí, ¿eh? No, no. Avisa el que estàs aquí. La mica d'agenda que tenim, ja veieu que sempre està en contínua actualització, que tant hi afegim alguna cosa com en cau alguna. Ens visiten avui els CDRs del Camp de Tarragona. Un fort aplaudiment. Diem del Camp de Tarragona perquè si n'hi ha algun altre, algun altre lloc i n'hi ha força colla, també un fort aplaudiment per tots els altres. Bé, ens diuen que hi ha anglesos de Windsor. Menorca també. I Polònia. Molt bé. I Polònia. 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 Molt bé. Ens visita l'Òscar Cid i la banda del tercer grau, que diuen que no es coneixien abans d'anar a Mas Enric. Sí? Us passo el micro a l'Òscar, que ens explicarà quatre coses de Mas Enric i dels músics que han vingut. Bona nit a tothom. Bona nit a tothom, que no ho ha esmorzat avui. Ara, collons. Bueno, primerament vull dir-vos que sóc políticament incorrecte. O sigui que alguna mala paraula se surt, però bueno. La història, us explico una miqueta la història de com va començar el de Mas d'Enric. Vaig tenir que pujar quatre vegades a Besalú a deixar la nena de Colònies i anar-la a portar i anar-la a buscar. I les quatre vegades vaig passar per Aquilla d'Unès i aleshores que vaig passar pues, ho veia molt desolat, molt trist i era la mateixa setmana que la molt honorable presidenta Carme Forcadell venia allí a Tarragona. I allí a Tarragona jo estava arnia pura. Llavors el que se'm va ocórrer, anant de Manresa cap a Tarragona, que és allà d'on soc, vaig pensar a veure què podia fer, i bueno, com que mig soc músic, doncs vaig dir, bueno, doncs anirem allà dalt, donarem suport amb la guitarra, però la guitarra sona molt fluixa, i la meva veu tampoc no és que sigui massa bona. Llavors vaig dir, bueno, fem-ho amb el saxo. Feia 16 anys que no tocava el saxo, de fet porto 16 anys junt amb la meva dona i ella quasi mai m'havia sentit tocar el saxo. Dic, bueno, però pels quatre gats que m'han de sentir, perquè volia gravar per Facebook, i bueno, els quatre amics que tenia per Facebook, però bueno, ja n'hi ha prou, ja anirem millorant. Bueno, i poquet a poquet hem anat fent, i s'han ajuntat a diversos músics que van venint sovint, i l'hem batejat a partir d'avui, o sigui, avui és el nom oficial de la banda del tercer grau. Un fort aplaudiment per ells, sisplau. El Joan al trombó. Saluda, Joan. El Mariano, el saxo soprà. El Quim, a la guitarra. El Marc, a les maraques. L'Albert, el violí. I altres que no han pogut venir avui, la Tere, amb el clarinet, la seva filla, la Iris, espectacular. I també a l'Antonio, a la guitarra, que no han pogut venir, també formen part de la banda del tercer grau, que són tots aquells músics que ens acompanyen allà a Mas d'Enric. Bueno, allí a Mas d'Enric havia començat a fer només el cant dels ocells, no servia cap més cançó més, i els segadors, allò fet a tropicons, i poquet a poquet hem anat ampliant el repertori, som músics que no ens coneixíem de cap lloc, i el lloc on ens agim és allà a les 7 cada dia a Mas d'Enric. Llavors, ja veus que les cançons surten millor, pitjor, no són professionals, però bueno, li fiquem molta voluntat, o sigui, que encara que quedi malament, aplaudiu-lo, sisplau, que si no se'ns baixa la moral. La dinàmica que hem fet servir allà a Mas d'Enric és, en lloc d'anar plorant per les cantonades, anar amb alegria. O sigui, veureu que les cançons que fem són alegres, són de Grècia i Xerinola, perquè som un poble alegre i combatiu. I per anar a la guerra s'ha d'anar ben animat, no es pot anar amb els collons arrossegant pel terra. S'ha d'anar amb la moral ben alta, perquè són els Mossos quan venen a fotre la primera cop de pala, ja estàs al terra. I si has de saltar i córrer, has d'anar amb la moral ben alta.
Què més voleu que us expliqui? Bueno, fem alguna coseta? Sempre començo amb un petit discurs que diu així. Bona tarda, avui és 26 de desembre de 2018, dia número 160 que està segrestada la molt honorable presidenta del Parlament de Catalunya aquí, a la presó de Mas d'Enric. Ara estem a Lledoners, també en tenim de segrestats. Són 9 mesos i 3 dies en total de segrest per culpa dels terroristes del país del costat. Però no ens rendirem, seguirem lluitant. Salut i república! Thank you.
raros, nosaltres i diferents. En lloc de la trompa va ser dels americans, que també ho va ser, diem que va ser de PP i Ciutadans, i Vox també, i PSC. Repetim? Sí! Poli Pou! El català! Bueno, us volia dir quatre cosetes de la molt honorable presidenta Carme Forcadell de lo que està fent dins de la presó. No us penseu que està allí mirant les rajoles, mirant les parets, està fent feina, està intentant millorar tot el que pot a dins de la presó, està dient a les preses que si van totes juntes poden aconseguir les coses i bueno, està fent la seva política de millorar les coses sempre. Si com fos aplaudiment, sisplau, per la molt honorable presidenta del Parlament de Catalunya. Bueno, i veig que heu portat les dues mans, la mà dreta, la mà esquerra, i si les feu sonar, si les ajunteu, feu soroll. Doncs a veure si ens ajudeu amb aquesta cançó. No, el... Poli Pou. Que això de les mans ho feu molt bé, farem un Bella Ciao. Thank you.
partigiano, porta mi via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, porta mi via. Primícia mundial, però fora de la presó de Tarragona, de Mas d'Enric, del Catllà. L'estaca versió Mas d'Enric 3.0. A veure què us sembla. Si voleu agafar mòbils amb les llums i fer llumetes, una performance d'aquelles tan boniques que sabem fer. No, no, no. Thank you.
que la Nadala que ens van fer expressament del Bona Nit dels Pets. Presos polítics! Llibertat! Presos polítics! Bona nit, Jordi Sánchez! Bona nit, Joaquim! Bona nit, Raül! Bona nit, Rull! Bona nit, Turull! Bona nit, Oriol! Bona nit, Jordi Cuixart! Bona nit, Carme! Bona nit, Dolors! Us volem a casa! Llibertat! Bona nit, Diamante! Vosaltres sou allà, els murs no em separen.
ni ens amunyem ni ens espantem, persistim, la llibertat és a tocar. Com cada nit ens diem bona nit, no us rendiu mai perquè som aquí, la gent està forta. Thank you.
Estic aquí. Presos políticos, libertad, preso político, libertad, presa política. Estoy mirando lo que pasa, no puedo.